Hola a tots, benvinguts aquí a Jai Mates. Estem amb l'apartat d'equacions racionals o equacions on apareixen fraccions algebraiques, sí? Això vol dir que ens apareixen expressions amb x en el denominador, amb una incògnita en el denominador, i això sempre ens costa, Sempre ens costa. Sí, és important que repasseu, per poder fer aquestes equacions, que repasseu tots els vídeos que tenim gravats de operacions amb fraccions algebraiques, molt important, i que també repasseu els vídeos de descomposició de polinomis en producte de factors. Molt, molt important. Val? Per què? Perquè si no sabem descomposar polinomis en producte de factors, no serem capaços de buscar denominadors comuns quan ens apareguin x en el denominador. No entendrem com puc trobar denominadors que siguin divisibles per cada un dels denominadors. Buscar un denominador comú divisible per cada un dels denominadors que ens apareixen en les fraccions algebraiques i que, a més, sigui el més petit possible. Igual que quan fèiem suma de fraccions, buscàvem el denominador comú més petit possible. I això ho fèiem descomposant factorialment, recordeu? I buscant el producte de factors que ens donguessin el denominador més petit possible, que a la vegada és divisible per cada un dels denominadors que ens apareixen en les fraccions algebraiques. Per tant, és important repassar això. Sí? Aquest és el primer ítem. Si repasseu això, gran part de la feina que ens trobem aquí ja la sabeu fer. L'únic que canvia és que és una equació, és una igualtat, és l'únic que canvia. I que hem de trobar els valors de la x que facin que aquesta igualtat es compleixi. Nosaltres vam aprendre a fer operacions en fraccions algebraiques, vam aprendre a sumar, a multiplicar, a dividir fraccions algebraiques, per tant, gran part d'aquesta feina ja la sabem fer. L'única diferència és que ara és una equació. Està igualat a alguna cosa, és una igualtat. Sí? Molt bé, doncs, repassar això, important. L'altra cosa molt important que jo recomano, que és el primer que jo faria, és detectar aquelles solucions que haureu d'invalidar. Haureu de dir que no són solucions. Quan solucioneu això, us puc donar una o dues solucions, les que siguin, però les heu de validar. Heu de dir si són bones o són males solucions. Quines són les solucions que heu de descartar? S'han de descartar totes les solucions que facin qualsevol denominador igual a 0. D'acord? Si hi ha alguna solució que quan la substitueixin aquí en converteixi un denominador en 0, farà que l'equació no es pugui solucionar. Per exemple, en aquest cas, la primera equació, jo ja puc dir que si la x és igual a 1, imagineu-vos que aquesta fos una solució d'aquesta equació, em donés x igual a 1, jo ja sé que l'hauré de descartar. Hauré de dir que no és una bona solució. Per què? Perquè quan ho substitueixi aquí, fixeu-vos que em donaria, substitueixo l'x per 1, 1 al quadrat és 1, més 5, 6, en el numerador, i en el denominador em donaria 1 menys 1, 0. I 6 partit per 0
si ho poseu a la calculadora veureu que us dona error. Qualsevol nombre dividit per 0 dona més infinit, no dona un nombre real. Sí? Per tant, heu de descartar qualsevol solució que us faci un denominador igual a 0. Jo us recomano que és el primer que feu. Us ho apunteu i dieu, si la solució que em dona, si alguna solució és, en aquest cas, 1, l'he de descartar. Per tant, això ja puc fer-ho, abans de començar qualsevol exercici, això ja m'ho puc apuntar. I em valdrà per no oblidar-me'n. Sí? Aquí ja puc dir que x igual a 1 no pot ser solució. No serà, no pot ser solució. Olsa. No pot ser solució. Bé, un cop fet això, doncs ja podem començar a treballar. Sí? Va, el primer cas. Fixeu-vos, tinc 3 fraccions, afortunadament totes tenen el mateix denominador, per tant, en aquest cas és molt fàcil, no? Puc posar totes aquestes fraccions amb el mateix denominador. Fixeu-vos, aquí faríem a una banda de l'igual una fracció i a l'altra banda de l'igual l'altra fracció. Aquestes dues fraccions les puc ajuntar perquè tenen el mateix denominador, x menys 1, i a dalt x al quadrat més 5 més x més 1. Molt de compte quan us apareguin signes negatius, que els signes negatius, com sempre, aquí és positiu, però si fos negatiu, aquest signe sempre afecta amb aquest terme i amb aquest d'aquí, Si això fos un menys, seria menys x i menys 1, Un error clàssic. En aquest cas és positiu, no hi ha problema, perquè és més x i més 1. Però si fos negatiu, és un error típic. Hauria d'haver posat en negatiu perquè practiquéssiu amb aquest error que em trobo a tots els exàmens, sí? Va. Per tant, això puc escriure així. Com que tinc el mateix denominador a banda i banda de l'igual, puc senzillament simplificar-los, Els puc eliminar i treballar només amb els numeradors. Sí? Per què puc fer-ho, això? Això puc fer-ho perquè, fixeu-vos, és una igualtat. Si jo multiplico cada un dels membres pel mateix número, la igualtat es manté, no? Si jo multiplico això per x menys 1 i això també ho multiplico per x menys 1, aquesta igualtat es manté. Clar, és una igualtat. He multiplicat a banda i banda de l'igual per la mateixa expressió, en aquest cas. No és un número, és una expressió, Es manté la igualtat. Per tant, què passa? Si aquí tinc x menys 1 dividint, x menys 1 multiplicant, x menys 1 partit per x menys 1 és igual a 1. Per això dic que puc simplificar. Això, aquesta divisió, em dona 1. I aquesta igual. Per això és que dic que quan tinc el mateix denominador puc simplificar i treballar només amb els numeradors. Per tant, aquí em queda x al quadrat més x, els termes independents els puc sumar, 5 més 1, 6, això és igual a 8. Va, perfecte. Ja tinc una equació de segon grau, xupada, superfàcil, vinga. X al quadrat més x, menys 8, menys 2, igual a 0. I la soluciono ràpidament, com solucionem les equacions de segon grau, en la fórmula general, no? Vinga, com que ja en sabem, ho faig tot de tirada, Menys b, que en aquest cas b és 1, per tant, menys 1, més menys, ara quadrada de b al quadrat, que serà 1, menys 4 per a per c, 4 per 1, 4, 4 per menys 2, menys 8, menys 8, menys 8 serà més 8, partit per 2a, que són 2. Per tant, les dues solucions que tinc són menys 1 més menys arrel de 9, que són 3, ja puc posar-ho, partit per 2. Les dues solucions que obtinc són menys 1 menys 3 són menys 4 partit per 2 igual a menys 2,
és una solució, i menys 1 més 3 és 2, 2 partit per 2 igual a 1 seria l'altra solució. Però compte, hem de comprovar si aquestes solucions són bones, I fixeu-vos, aquí el primer que hem vist és que x igual a 1 no pot ser solució. Per tant, senyors, aquesta solució l'hem de descartar. Aquesta equació només té una solució que és x igual a menys 2. D'acord? Bé. Anem a fer els altres? Vinga, borrem. Vinga, el segon cas el anem a atacar, sí? Primer, la meva recomanació, apuntant-nos aquells valors de la x que no poden ser solució, En aquest cas, quins no poden ser solució? X igual a 0 no pot ser solució perquè em faria 2 partit per 0, que no té solució, Em donaria un concepte, em dona infinit, no em dona un nombre real. Per tant, x igual a 0 no pot ser solució. I el valor de la x que faci això igual a 0 tampoc podria ser solució, x més 2 igual a 0, d'aquí aïllo la x, x igual a menys 2, aquests dos valors no poden ser solució, no poden ser solució. Doncs aquesta és la primera cosa, Jo us ho recomano perquè així d'entrada, abans d'intentar solucionar, ja sabeu que si us donen aquests resultats els haureu de descartar. Bé, doncs anem a intentar fer solucionar aquesta equació. Aquí, malauradament, no tinc el mateix denominador i, per tant, hauré de buscar expressions equivalents amb aquestes, però que tinguin el mateix denominador, que sigui un denominador comú, que a la vegada sigui divisible per x més 2 i sigui divisible per x. Fixeu-vos que aquí tinc x més 2, que ja no es pot descomposar més, és un factor que no es pot descomposar més com producte de factors, i la x, evidentment, tampoc. Per tant, això és un factor que ja no es pot dividir més, i això és un altre factor que no es pot dividir més. El que ja sé del cert és que el denominador comú serà el producte d'aquests dos factors. X més 2 per x, i aquí també x més 2 per x, i això és igual a 0. Quan és igual a 0 no hi posem denominador, perquè com que és 0 se'ns anul·laria, no hi ha problema. Si això fos igual a 1, sí que hauríem de tenir en compte i ficar-hi també el mateix, 1 o qualsevol altre número, ficar-hi el mateix denominador, comú. En aquest cas ho veurem. Molt bé, com que és igual a 0 no tinc problema. Perfecte, ja tinc el mateix denominador. Ara això, perquè siguin fraccions equivalents amb aquestes, hauré de modificar probablement el numerador. Fixeu-vos, aquí he passat de denominador x més 2 a x més 2 per x, he multiplicat aquest denominador per x, per tant, perquè no em canviï aquesta fracció, el numerador també l'hauré de multiplicar per x. Aquesta fracció és equivalent amb aquesta, sí? D'aquí igual, aquí he passat de x a x multiplicat per x més 2, he multiplicat per x més 2, per tant el numerador, perquè no em canviï, també l'hauré de multiplicar per x més 2. Sí, aquesta fracció és equivalent amb aquesta. Està clar, no? Ara ja ho tinc amb el mateix denominador, per tant ja puc treballar. Doncs, per tant, això em quedarà x més 2 multiplicat per x en el denominador i en el numerador 3x menys compte. Aquí vaig a fer-ho a poc per no equivocar-me. Fixeu-vos que aquest signe negatiu fa que sovint tingueu molts errors. Per què? Perquè no teniu en compte que aquest signe negatiu afectarà tant amb aquest primer terme com amb aquest segon terme. I això fa que tingueu errors. Per això vaig a fer-ho a poc. Aquí tindré 2 per x, 2x, i 2 per 2, 4. He resolt primer això,
hem mantingut el menys fora i que afecta a tot el parèntesis. Per tant, segueix passant que aquest signe negatiu afectarà el 2x i afectarà també el 4. Molt de compte amb això, Va. I això és igual a 0. Fixeu-vos, com que tinc una fracció igualada a 0, aquest denominador el puc passar aquí multiplicant i multiplicar per 0 em donarà 0. Per tant, vol dir que puc treballar només amb el numerador. Sí? Molt bé, quan està igualat a 0, senzillament em puc carregar el denominador. I em queda 3x menys 2x menys 4, compta aquí, igual a 0. Estem d'acord? Aquest menys 4, molt de compte, que ens hi trobem a cada examen, errors d'aquest estil. Val, doncs anem a fer aquesta equació de primer grau, superfàcil, no? 3x menys 2x és 1x menys 4 igual a 0, d'on x és igual, sumant 4 a l'altra banda, x és igual a 4. És una bona solució? A veurem. No és ni 0 ni menys 2, per tant és una solució vàlida. D'acord? Fàcil, fàcil. Vinga, anem a fer el tercer i després he preparat 3 exercicis més on, es complica una miqueta i està bé, perquè així a poc passant de nivell molt facilet a cada vegada un graunet d'una petita dificultat perquè aneu aprenent. Va, ens veiem aquí amb el següent exercici, sí? Sí. Abans que res, quines solucions hauríem d'eliminar? Les que facin el denominador de 0, no? Per tant, si em dona que x és igual a 0, l'hauré de descartar. No pot ser solució, Important. Si el solucionar-ho em dona x igual a 0, hauré de descartar la solució. Perquè em dona un número dividit per 0 que no és un número real. Va. Anem a atacar això. Fixeu-vos, tinc x al quadrat, x, i aquí tinc 1, no? Això, l'1 dividit per 1. No hi és mai, però està clar que es dividit per 1. Molt bé, he d'aconseguir el mateix denominador en totes les fraccions. I ha de ser un denominador que sigui divisible per x al quadrat, que sigui divisible per x, sigui divisible per x, sigui divisible per 1. Per tant, el que he de tenir en compte és veure si aquests denominadors es poden descomposar. L'1 no es pot descomposar més, l'x tampoc. L'x al quadrat sí que es pot descomposar, no? L'x al quadrat què és? És x per x, sí? Producte de dos factors. Per tant, jo ja veig que si agafo l'x al quadrat és divisible per si mateix, sí. És divisible per x, sí, perquè és un dels factors. I és divisible per 1, sí, perquè també ho puc comptar com a factor, Això per 1, evidentment, és divisible per 1, Per tant, el meu nou denominador està clar que en aquest cas serà x al quadrat. Per tant, he de reescriure això, però amb x al quadrat com a nou denominador, més la segona fracció x al quadrat igual a x al quadrat i aquest x al quadrat també. Cada una de les fraccions amb el mateix denominador. I com que he modificat els denominadors, probablement he de modificar els numeradors. El primer no, perquè ja estava com x al quadrat. El primer denominador és el mateix. Per tant, el numerador, aquest el puc mantenir tal com estava. Sí? X al quadrat menys 2. En canvi, el segon no. El segon passa el denominador de x a x al quadrat, l'he multiplicat per x, per tant, el numerador també l'he de multiplicar per x. Perquè aquesta fracció sigui equivalent amb aquesta. Molt bé. Passa amb el mateix amb el 2. Aquí ha passat de x a x al quadrat, el numerador, per tant, també l'hauré de multiplicar per x. I aquí he passat de 1 a x al quadrat, per tant, el numerador també l'hauré de multiplicar per x al quadrat. 1 per x al quadrat. Evidentment, x al quadrat dividit per x al quadrat és 1. Ja em va bé. Molt bé, ja ho tinc tot amb el mateix denominador. Perfecte.
puc fer això tranquil·lament, x al quadrat, ajuntar els numeradors, vinga. X al quadrat menys 2 més 3x, i aquí 2x més x al quadrat, sí? Va. Com que tinc el mateix denominador a banda i banda, els puc simplificar, recordeu, i treballar només amb els numeradors. Vinga, doncs, ens hi posem ràpidament. Podem passar tots a una banda de l'ara igual, no? Ja directament, sí? Fixeu-vos, aquí tinc x al quadrat, aquí tinc x al quadrat, que passaria restant, menys x al quadrat. Aquí tinc 3x, i aquí tinc 2x, que passaria restant, menys 2x. I aquí em queda aquest menys 2, que quedaria aquí. I això és igual a 0, perquè ho he passat tota una banda, per tant, em queda 0 l'altra, sí? Aquest 2x l'he passat restant i aquest x al quadrat l'he passat també restant. Val, molt bé, a veure en què puc fer amb això. Agrupo termes semblants, que tinguin el mateix exponent. X al quadrat menys x al quadrat em desapareix, x al quadrat menys x al quadrat és 0. 3x menys 2x em dona 1x, sí? Menys 2 igual a 0, d'on x és igual, sumo 2 i sumo 2, per tant, x és igual a 2. És una bona solució? Ho hem de comprovar. L'única que no valia era x igual a 0, per tant, aquesta sí que és una bona solució. Heu vist, Un cas molt senzill on he fet un denominador comú que fos el més petit possible, que fos divisible per tots, però que fos el més petit possible. No he fet el que feu uns quants de multiplicar tots els denominadors. Perquè sí que és veritat que us dona un denominador comú, però no és el més petit possible. X a la 3 no és el denominador més petit possible, i això us pot generar problemes. Per tant, sí que és important que feu l'esforç de trobar un denominador comú que sigui el més petit possible. Per això heu d'aprendre a descomposar cada un dels denominadors en producte de factors. Molt bé, ho veurem amb el següent vídeo, que hi ha uns quants exemples més. Aquí, Jaime Mates.